Fa uns moments els parlaven del que serà el nou Ajuntament de l'Olleria gràcies a la inversió del govern central i gràcies també a eixa mateixa despesa, Quatretonda tindrà una casa consistorial remodelada. El fons d'inversió local permetrà que aquest poble de poc més de 2.500 habitants compti amb més de 420.000 euros per poder portar endavant el projecte d'ampliació, rehabilitació i adequació de l'edifici actual. D'aquesta manera, el seu disseny s'adaptarà a discapacitats i permetrà optimitzar els serveis que actualment s'ofereixen al poble.